2.600 treballadors d'Eivissa han passat de tenir contractes temporals a tenir contractes indefinits o han ampliat la seva jornada laboral. Això després de les inspeccions extraordinàries que du a terme el govern durant els mesos de juliol i agost. És el balanç dels 3 anys del pla de lluita contra la precarietat laboral. El govern ha reforçat la plantilla permanent en aquesta illa amb 6 inspectors més. A pesar de las mejorías que se pueden estar realizando, seguimos teniendo una tasa de temporalidad muy alta y creemos que es el principal problema laboral de nuestras islas, es tener tantos contratos temporales y creemos que hay que reducirlos. Por eso este plan de lucha otra vez para abordar fundamentalmente la temporalidad de los contratos de trabajo.